De les ribes del Fluvià, de la vall i dels vessants, n'ha sortit una pedrera amb la força dels volcans. Nostre club és lluitador. La Unió Esportiva Olot ha presentat divendres al matí davant socis i aficionats els 11 equips de base i també els futbolistes i tècnics del primer equip, que han desfilat sobre la gespa de l'estadi municipal. Als parlaments hi han intervingut el director esportiu de l'entitat, Àlex Terme, el president Joan Agustí i l'entrenador del primer equip Edu Vilches, que han elogiat l'esforç de tots els seus equips i a gaudir d'aquests moments on es troba el club. Crec que estem fent de moment una gran temporada. Estem complint més o menys amb l'objectiu que ens estan demanant. Estem fent, jo crec que bon joc i bueno, la primera posició crec que és un premi per tots. L'objectiu és que si es fa la feina com s'està fent ara, intentar quedar dels a dalt i amb si es pot pujar a nacional. Crec que s'està fent un gran treball en el futbol base i els resultats estan allà. Hi ha el cadet A primer, l'infantil A també primer. Jo crec que el treball s'està fent bo. Actualment al futbol base d'Olot som 11 equips. Hi ha 4 alevins, hi ha 3 infantils, hi ha 2 cadets i hi ha 2 juvenils. Aleshores jo me'n cuido dels 2 cadets i dels 2 juvenils en la coordinació i bueno, doncs, estem aquí molt il·lusionats, amb moltes ganes i intentant doncs, complir els objectius que ens hem marcat aquesta temporada. Els objectius en el futbol base doncs, principalment són formar els jugadors en la idea i en el model de joc del club per tal que coneixin tots els jugadors i aprenguin doncs, aquesta idea i aquest model i el dia de demà doncs, puguem nodrir el primer equip del màxim número de jugadors que s'han format en el futbol base. La veritat és que en aquesta etapa l'important és acabar de formar el nano com a nano que és i acabar de desenvolupar les seves habilitats més, bueno, les seves habilitats motrius i les seves capacitats tècniques, adaptant-te-li, començant-te-li a introduir dins del model de joc del club. I sobretot en el salt de futbol 7, futbol 11, l'important és l'adaptació al futbol 11. Venen de jugar en un camp petit, amb dimensions molt reduïdes, amb poca gent, i passen a jugar a un camp bastant més gran i amb molta gent. I aquí és on és important que els nanos s'adaptin. Tenim els dos alevins de primer any estan a primera, els dos de segon any estan a preferent. Aquests ja no poden pujar més, només hi ha dues categories de preferent en alevins per aquí. Després tenim els infantils, bueno, un està a segona, l'altre a primera i l'altre està a preferent, aquests sí que podríem pujar. Però els alevins, ja et dic, els dos estan a preferent. És un dia important perquè presentem el futbol base junt amb el primer equip, els 11 equips de futbol base junt amb el primer equip. Aquesta és la primera vegada que podem presentar una plantilla siguent un equip de segona B. I això per nosaltres és molt important, però no per presumir, sinó per conservar la mateixa humilitat que vam tenir pujant 4 categories i estant en camps molt humils en els que hem anat a jugar amb molta dignitat. Per tant, fem una presentació de futbol base en la que volem que estigui present aquests valors del club, la humilitat, el respecte al rival, l'esperit d'equip, el compromís, la competitivitat, i volem que el futbol base se senti com una part integrant del club perquè ho és, perquè és una de les etapes formatives del club. Tenim el futbol base i aquests jugadors del futbol base estan en la millor etapa, en la més bonica de la Unió Esportiva Olot. Posteriorment alguns d'ells passaran al primer equip, n'hi haurà que seran entrenadors i per què no, n'hi haurà que seran directius. De fet, la directiva de la Unió Esportiva Olot està formada en part per persones que en el seu moment van ser jugadors del futbol base de la Unió Esportiva. Jo penso que tenim moltes coses. Penso que, entre altres coses, tenim una afició brillantíssima que dona suport en els pitjors moments. Penso que és un exemple social a la ciutat d'Olot i un exemple per al futbol català. Penso que tenim un molt bon cos tècnic, penso que tenim una bona plantilla i penso que tenim uns jugadors de futbol base extraordinaris. Per tant, el que li demanarem als Reis serà una miqueta de sort, que és el que ens falta.